La primera ponencia és combinació d'eines virtuals i activitats formatives presencials, un bon còctel docent. Joan Rivera, Mario Encinas i Xavier Dolcet. Bueno, bon dia a tothom. Jo després de la conferència que hem vist abans, doncs això, parlar d'eines virtuals i tot això, quasi vés parlar una mica de la prehistòria per nosaltres, el que he vist. Però bé, jo podria vindre qualsevol dels professors de la UDL segurament a explicar el que faré ara, perquè el que fem nosaltres, doncs, treballem moltíssim els aspectes de l'espai virtual de Sakai, i per això ho combinem amb una docència també, podríem dir presencial, no tradicional, mixta, de diferents tipus. Aleshores vam pensar que seria oportú, doncs, de presentar amb aquestes jornades, perquè més que res per aportar potser idees, si algú està interessat en les activitats de docència, doncs, que pugui tindre idees. A veure, com ho muevo esto per aquí? Val. Jo crec que el punt de partida del que molts a medicina estem treballant i la base de l'aprenentatge, vull dir, nosaltres basem moltíssim a la piràmide de Miller i crec que és aplicable a tothom. Vull dir, l'aprenentatge fins ara està molt basat en el coneixement i fins molta gent lo basa en el coneixement, però realment l'aprenentatge s'assoleix a través d'unes altres etapes que estan molt ben marcades aquí a la piràmide de Miller, no només amb el coneixement, sinó saber per què serveix aquest coneixement, aplicar-lo, fer coses i, evidentment, arribar a obtenir una sèrie d'habilitats. O sigui, sense aquests elements, l'adquisició del coneixement, sense anar pujant l'escala de la piràmide, doncs el coneixement té un valor relatiu avui en dia. Per tant, s'ha de saber aplicar aquest coneixement, usar, i, evidentment, això és el que nosaltres ens plantegem. Dins de la universitat, doncs, tenim això, que inclús els cursos, cada un està funcionant pel seu sistema de tal forma que tothom un critiqui el que fa l'altre, acabem criticant-nos tothom, però al final el projecte docent i formatiu que tenim a les facultats no quadra, no quadra, perquè evidentment no hi ha una coherència en aquest sentit. Això és un problema. Aquesta foto serveix avui en dia perquè majoritàriament les activitats que fem nosaltres se basen en bàsicament transmissió del coneixement a través de les classes magistrals. Evidentment, això en Bolònia s'havia d'alguna forma de modificar, però la conducta que en general se té és aquesta, hi ha tendència. Per què? Perquè, com veurem, fer coses addicionals representen una feina molt, molt superior a el que és una classe d'aquestes tipus magistrals. Evidentment, aquí l'element clau és les plataformes virtuals. Això encara no ha arribat massa a les universitats, com a molt estem utilitzant PowerPoints i alguna plataforma virtual, però evidentment el que és la tecnologia, com han indicat en la conferència d'abans, ens pot oferir moltíssimes coses que ens fa ser molt més agraïda i molt més eficaç la nostra feina. I això jo, dins de les eines que treballem. Nosaltres aquí, per exemple, treballem amb una cosa molt senzilla, que és la que ens dona la universitat, que és l'espai virtual de Sakai, però evidentment, quan te comences a treballar veus que té moltes deficiències i que es necessitarien altres plataformes virtuals que ens ofereixen una millor forma de treballar. Quan nosaltres ens plantegem a les matèries que estem treballant, evidentment, no ens plantegem directament quins coneixements li donarem, etcètera, sinó que ens plantegem moltes coses més. Per què? Amb aquestes moltes coses més que ens plantegem, que volem treballar amb els alumnes, és quan se treballa el coneixement, s'aplica i és quan ell aprèn. I aquí jo he posat algunes coses que és molt important. Per exemple, aprendre a interpretar. És important que el coneixement l'utilitzin per interpretar coses, que sàpiga aplicar, que usar les TICs a aquests nostres estudiants és molt fàcil per ell perquè no tenen cap problema. El treball en grup, això és molt important, que els alumnes aprenguin, que tinguin un aprenentatge actiu. Vull dir, aquí hi ha una sèrie d'elements que nosaltres tenim molt en compte al dissenyar un programa i sobretot en dissenyar les activitats formatives. De tal forma que la complexitat ens arriba quan nosaltres hem de treballar en una aula amb 150 alumnes, amb matèries que moltes vegades són pràctiques, i tot això evidentment ens obliga a dissenyar tota una sèrie d'activitats que són molt complicades de gestionar de forma directament, però que les eines virtuals i sobretot Sakai ens faciliten una miqueteta la feina. Aquesta matèria, nosaltres les matèries fem bàsicament aquesta distribució, sí que hi ha una part
que és magistral, però el 50% de la matèria, una és part és amb seminaris i l'altra pràctiques de laboratori per adquisició d'habilitats tècniques. De l'espai virtual de Sakai, doncs, ja sabeu vosaltres com funciona molts. Nosaltres utilitzem bàsicament les poquetes eines que ens dona, com són els recursos, les activitats, l'OTES, anuncis, l'espai convertit i el correu. Aquestes, i després utilitzem bàsicament el que són les estadístiques per veure el funcionament i la utilització d'aquestes eines. Això és d'una de les matèries, encara no ha acabat el curs, i on se pot veure la quantitat de visites que té aquest espai. És una indicació amb 14.000 o 19.000 visites que s'estan produint a l'ordre de 2.000, 3.000, 4.000 visites per mes. Aquest mes, que ara tenen exàmens, encara pujarà més. Vol dir que l'espai i l'eina que estem utilitzant, evidentment, els nostres alumnes estan seguint. Què fem anar? Hem combinat amb el que són la utilització, fem anar tota una sèrie de coses que són, podríem dir, tradicionals. Fem anar dossiers, treballem amb grups de treball, tenim les eines de laboratori, treballem moltíssim amb les eines del test, és important el disseny dels seminaris, que siguin adequats, i després treballarem amb la figura dels líders. La figura dels líders en el sentit de que nosaltres treballem, les activitats se fan en grups petits de 4 o 5 persones i sempre hi ha un líder, una persona que ho lidera, que acaba sent sempre la persona que és més bona dins del grup. Per tant, treballem aquests aspectes. Aleshores, en quant a les activitats formatives, doncs, evidentment, això és un dossier, una sèrie de materials que tenen els nostres alumnes quan fan les pràctiques, i en pràctiques a laboratoris pot fer de moltes formes. Donar directament, mira, fareu això pràctiques, fareu etcètera, fareu el qual, donar-li un dossier sobre el contingut de les pràctiques o un dossier reflexiu que direm nosaltres. O sigui, de tal forma que els alumnes, cada un dels passos que van fent a la pràctica tenen com uns petits qüestionaris que els han d'anar resolent. Això implica que indirectament el que estem fent a l'alumne és que el que està fent amb la pràctica ho està reflexionant i ho està extrapolant al coneixement que té per la seva, i la seva aplicació. Al mateix temps, això aprèn a introduir el raonament científic i introdueix, com que fan la resolució de les qüestions amb companyia, amb altres, el que es diu l'aprenentatge col·laboratiu. D'alguna forma. Els qüestionaris senzills, però que estan pensats contínuament perquè l'alumne estigui fixant-se en allò que està fent en aquells moments. Aquí veieu, per exemple, amb els alumnes de medicina, que s'està treballant el que és fer una biòpsia i sigui el procediment d'una biòpsia amb tot com si estiguessin en un laboratori. I aleshores veieu que tots van, mentre s'està fent, aquí tenen les tincions i tots van amb el dossier, aquest és una de les persones que ens ajuda a pràctiques, amb el dossier, i van elaborant conjuntament amb tot el grup aquest dossier. Evidentment, aquest dossier, quan acaba la pràctica, posteriorment lo lliuren, lliuren una còpia a través de l'espai virtual i nosaltres pues, l'estudiem, observem i detectem els fallos que hi ha hagut. Això és una de les activitats. Una altra de les activitats que fem nosaltres a través de les activitats que nosaltres diem activitats virtuals és generar una sèrie de dossiers amb problemes, amb situacions reals. Aquí a l'esquerra, per exemple, hi ha una situació on se parla de l'escorbut, que és una malaltia, i després se fan tota una sèrie de qüestions. Aquestes qüestions, en realitat, estan dirigides a que apliquen els coneixements que ells han adquirit a l'aula, i com a conseqüència d'això, realment el que estan veient, la utilitat del coneixement, fan una reflexió, treballen en grup, etc. Aquí, doncs, per exemple, hi ha més dossiers, doncs ja és un dossier d'un procés, per exemple, d'algo que és habitual trobar-se pel carrer, que són en dietes, o això de la L-carnitina, que si fa el greix, etc. Doncs exactament el mateix. A partir d'aquí, se genera un qüestionari, un petit qüestionari, que realment condueix a l'alumne a que tots aquells coneixements que ha tingut els pugui aplicar. Aquí baix tenim, per exemple, un cas de malalts de la sida, que se'l fan diferents preguntes. O sigui, que treballem moltíssim el dossier, com a complementari, aquest dossier se lliure a través de l'espai virtual, els alumnes tenen un període per omplir-lo i omplen el dossier i el realitzen en un grup. Posteriorment, aquest dossier se discuteix a l'aula amb grups reduïts. Una altra de les activitats, per exemple, és donar-los un article científic, un article científic qualsevol, i sobre aquest article també se va buscant una sèrie de qüestions. En realitat, les qüestions condueixen a l'alumne que busca i aplica aquells coneixements que ell ha disposat a les activitats magistrals. Aquest any que hem començat a treballar
un altre aspecte que ens ha funcionat molt bé dins de l'espai virtual és que els propis alumnes generin preguntes de test. Aleshores, s'agafa un determinat tema, els alumnes l'han treballat, i es diu, abans del període d'aquest, vosaltres heu d'elaborar una pregunta de test per cap o dues preguntes de test. Això, encara que sembli una cosa molt senzilla, realment és una cosa molt positiva en l'alumne, l'enfrontes davant de la situació que ha de generar una pregunta que sigui real, que sigui possible i respecte unes activitats i coneixements que ha fet. I d'aquí el que vam observar doncs, que pràcticament el 90% dels alumnes ens generen preguntes en aquest sentit i que a vora, quasi al voltant del 50% són preguntes útils. Aquestes preguntes després se poden inclús utilitzar per avaluar els propis estudiants a través del sistema de test. Per tant, això és una cosa molt senzilla, però que l'alumne la fiques davant d'una situació, davant d'un problema, que té que generar una cosa que a nosaltres ens sembla que és molt senzilla, però per a ells és molt complexa, perquè estan en una fase inicial de l'aprenentatge. Aquest any hem iniciat un altre tipus d'activitat basada en articles d'una revista molt important, bueno, de les millors que hi ha de medicina, el New England, sobre malalties concretes. Aleshores, sobre el document que se li dona a l'alumne, se signifiquen tota una sèrie de termes relacionats amb la matèria que fem nosaltres de biologia celular. Aleshores, què han de fer els alumnes? També amb un treball en grup, el que fan prèviament, fan un resum d'aquest treball i després discuteixen aquests termes que han fet nosaltres, fan com un petit escrit d'aquests termes. Quan han fet això, això es fa amb 5 treballs, perquè cada grup de pràctiques està format per 5 grups i cada grup presenta a l'aula, al seminari corresponent, presenta tot el que ha fet. Per una part, el resum del treball, amb l'interès científic que pugui tindre, i un altre dels conceptes de terminologia que nosaltres li hem marcat. L'alumne amb això estableix una relació entre el que és la malaltia, les malalties, i la importància que té el coneixement bàsic del que estem fent nosaltres pel seu aprenentatge. Va establint aquesta relació. Treballem, això seria com se treballa. Hi ha un article, nosaltres dividim la classe dels 120 en 6 grups de 20 alumnes, i cada grup se divideix en 5 subgrups. Aleshores, què es fa? Cada grup, i això s'ha fet online aquest any, s'ha fet durant el temps de Nadal, on els alumnes estaven separats entre ells, no es veien. Per tant, l'elaboració del material, treball i discussió de l'article l'han fet ells a través d'internet, a través del Facebook o diferents plataformes que fan anar. Aquest treball, quan han acabat les vacances, cada grup ha lliurat un treball. L'han lliurat per l'espai virtual i després s'ha fet un seminari amb els grups de tal forma que presenten en públic. Van presentant i els alumnes els fan preguntes. A partir d'això, tots aquests treballs se publiquen a l'espai, dins de l'espai virtual de SACAI, a l'espai compartit. Amb la qual cosa, se té tota aquesta informació. De l'article 1, com que tenim 6 subgrups de seminaris, doncs hi ha en realitat 6 versions d'aquest grup. I evidentment, tot això dona una visió. Importància d'això. Un cop feta aquesta activitat, nosaltres els vam incorporar una petita enquesta sobre les dificultats que havien trobat, l'interès que marquessin entre 8 i 10, si han après alguna cosa que havien après, i després que ells mateixos valoressin els treballs que havien fet els altres companys. Evidentment, això porta, si entréssim a discutir, tota una sèrie d'elements de per què es fa. Les dificultats que han trobat d'alguna forma et donen a entendre quin grau de formació, quin grau de coneixement tenen sobre el que està parlant. Les dificultats, bàsicament, les que posen, que tenen problemes amb la llengua, amb l'anglès. L'article, l'interès, molt interès de l'article, en primer lloc perquè troba una malaltia important, i després tots assenyalen que la nota mitja de l'interès està entre el 8,2 i 8,3. Per tant, vol dir que has après coses. Tothom arriba a dir el mateix, que els ha servit moltíssim per clarificar els conceptes que s'havien dit a les classes magistrals i que, a més, han vist la seva aplicació i la seva utilitat. Per tant, indirectament nosaltres, a més del que estan fent ells altres coses. Bé, fins ara, nosaltres com treballem els dossiers? Doncs
generem un dossier del que us he dit abans, el que es fan a pràctiques se fan a pràctiques, però els que fan d'altres tipus d'activitat, és un dossier amb diferents malalties i aplicació de conceptes, i aquest dossier després nosaltres el considerem com una activitat virtual. La fan en un grup, en un període s'ha de lliurar, i l'han de lliurar amb una sèrie d'informes i un informe del grup. Aquesta activitat virtual, posteriorment, s'ha de fer amb un treball en equip, i posteriorment aquest treball en equip se presenta a l'aula. A l'aula s'assenten els alumnes en una aula, amb els grups corresponents, i es va començant. A veure, l'apartat número 1, l'apartat número 1 d'aquest dossier tracta d'això i això, i hi ha una discussió entre grups. Aquest grup diu això, l'altre grup diu això, etc. Amb el conjunt de la discussió de tots els grups se treu una resolució del problema. D'acord? I així, el que veiem. Quin problema hi havia això? Doncs que de cada grup hi havia una o dues persones que participaven, i evidentment nosaltres volíem que prèviament els alumnes treballessin molt més aquest aspecte. Aquí tenim nosaltres els dossiers que es treballen, i aleshores què han fet? Vam pensar com podem aconseguir que abans d'anar al seminari tots els alumnes o la majoria d'alumnes d'alguna forma hagin fet el treball en conjunt i estiguin més o menys dominant el tema. El que es va generar és un test virtual. A partir dels dossiers que s'havien establert, vam generar nosaltres tot un munt de preguntes de test relacionades amb el dossier, i l'alumne, un cop ha entregat el lliurat el dossier, abans d'anar al seminari, havia de realitzar aquest test. Per realitzar aquest test tenia unes hores concretes i uns minuts concrets. Hi havia un banc de preguntes i cada alumne tenia unes preguntes diferents. Amb això vam aconseguir millorar moltíssim que la discussió dels treballs fets a l'aula millorés, però d'una forma espectacular, perquè tots els alumnes estaven més implicats en aquest aprenentatge. Això, per exemple, és un vídeo. A veure si funcionarà. Si no, el passaré per dalt. Aquí. Això és un vídeo perquè veieu la discussió que fan entre ells. Això està dins d'un seminari. Aquest vídeo està fet sense que els alumnes se'n donin compte que els estem filmant. Perquè què treballem? Quan arriben a l'aula, fem la primera part del dossier, X preguntes, i els alumnes treballen entre amb ells la discussió, i després fa la discussió en conjunt. D'acord? Bé, conjuntament això, evidentment, és un aprenentatge que nosaltres diem col·laboratiu. Què fem? El que ens interessa és que participin molts alumnes, incrementau, que una part del temari l'aprenguen i el desenvolupen a través d'aplicant coneixements, i evidentment el que veiem és la motivació espectacular que hi ha amb els alumnes. Ja tenim uns alumnes molt bons, però la motivació que hem millorat amb aquestes tècniques és moltíssim. I res més. Això són les coses que fem, però segur que hi ha més gent que fa coses similars a la UDL perquè les plataformes permeten. Què passa? He de dir jo que les plataformes virtuals que tenim són antigues, ens ofereixen poques coses i que aniria molt bé treballar en aquest sentit perquè ens ajudaria. Ara són molt engorroses, molta feina per ficar un test, estàs moltes hores i això moltes vegades desencoratja el professorat. Si tinguéssim eines molt més flexibles i molt més fàcils i molt més ràpides, segur que molta gent optaria per fer altres tipus d'ensenyament.